anem a veure com podem copiar un fitxer que hàgim deixat a dins de la nostra pantalla en, per exemple, un USB que hàgim posat. Haurem d'haver posat un USB. Obrirem els programes, farem des del File Commander i aquí ens dona el que tenim emmagatzemament intern i el nostre USB en aquest cas. D'acord? Anem a dins del nostre emmagatzemament intern. Imaginem que hem guardat una pantalla que hem estat aquí treballant, d'acord? Per tant, estarà en el whiteboard i ho tindrem a dins de la carpeta IWB. Aquí tenim dos fitxers que hem guardat, que són dos treballs que hem fet a la nostra pantalla i ho volem guardar en el nostre USB. El que farem és seleccionar els fitxers prement a sobre un cert temps, 2 o 3 segons. Aquí tenim a la part superior que podem esborrar-los, els podem retallar per si els volem treure d'aquí i els podem copiar. Els copiem. D'acord? Ara anirem dins de la nostra USB, tenim aquí al costat, cercarem la carpeta on volem guardar la nostra informació, per exemple aquí, que ja tenim altres coses, i a la part superior tenim ara enganxar, que és aquest element d'aquí, i ens diu que enganxem els dos fitxers. I aquí ens quedaran els dos fitxers que nosaltres hem utilitzat, que si cliquem, com que és un fitxer de la pantalla digital, ens ho d'acord? Si volguéssim sortir d'aquí, haurem d'anar, com sempre, al botó de les ratlletes per dir que volem sortir o la caseta per anar al principi.